Home, jo crec que tenia una certa fixació amb el pas a nivell, no? Perquè era la frontera invisible, no?, entre Lleida i Balàfia. Aquella cicatriu m'atreia molt, no? Vaig dedicar-me a documentar d'alguna manera el meu barri. Eren els carrers, eren els voltants. És la càmera de Super 8 que me van regalar els meus pares als 15 anys. Suposo que els hi devia manifestar alguna mena d'inquietud per aquestes qüestions, perquè ara no ho recordo ben bé, i van fer un viatge a Andorra, me van regalar això perquè vaig treure bones notes. A nivell econòmic era un cost important, per això suposo que vam anar a Andorra. Bueno, vam estar enregistrant Super 8 i a casa vaig fer el muntatge, no? I aquí és on vaig descobrir realment el que és la cinematografia, no? Clar, en cine havies de tallar físicament la pel·lícula i empalmar-ho tram a tram, no? I això recordo que va ser com un moment màgic, no? La meva adolescència, que és als anys 70, sí, finals dels 70, principis dels 80, era una Balàfia, diguéssim, analògica, no?, en blanc i negre gairebé, no? Una Balàfia territorialment molt més petita, zero equipaments, bueno, un barri bastant trist, diguéssim, en aquest sentit. La situació dels barris als anys 70 era bastant precària. Hem de tenir en compte que teníem dos Lleides i que a més vivien d'esquena una de l'altra. La Lleida tradicional, la Lleida històrica, els Eixamples i tot allò que la revista Cento va anomenar el cinturón d'espines de Lleida. Tota una sèrie de barriades, tot un anell al voltant de Lleida, alguns d'ells de barris que existien abans del franquisme, però d'altres que començaran a aparèixer a partir dels anys 50 i 60, amb una situació totalment precària des de tots els punts de vista. Amb una manca de clavegueram, amb una manca d'aigua potable, d'enllumenat, i tota una sèrie de deficiències a nivell sanitari, a nivell educatiu, que és aquesta Lleida dels barris de Balàfia, dels barris de Seca de Sant Pere, dels Magraners. Ens trobem al carrer Hospitales de Sant Joan, que va ser un dels pocs carrers que no va canviar de denominació dels noms franquistes. Era un carrer que moltes vegades era de passada de la cursa popular que teníem, que està aquí al costat, on havia la sortida i l'arribada. Ara està completament asfaltat i urbanitzat. En aquella època tot era de terra, com molts dels carrers del nostre barri. Bastant generalitzada també a molts barris de Lleida, amb problemes d'urbanització, d'enllumenat, de clavegueram, que era una de les reivindicacions més importants de les associacions de veïns en aquella època, a finals dels 70, principis dels 80. L'interès, el neguit, l'anhel per part de la gent de Balàfia, les dones i homes de Balàfia, per millorar el seu barri i per denunciar totes aquelles situacions de precarietat en infraestructures i en equipaments, va existir sempre. Aquí jugarà un paper importantíssim l'església de Santa Maria Magdalena, que permetrà que fora d'horari pròpiament eclesiàstic hi puguin reunir membres destacats, tant homes com dones, del que serà a posteriori l'Associació de Veïns de Balàfia. Cap als 15 anys vaig entrar als moviments parroquials, a la parròquia de Sant Antoni Maria i Claret, que feia molt poquet que s'havien instal·lat al barri, però molts dels que estàvem a la parròquia vam acabar formant part del grup de joves de l'Associació de Veïns de Balàfia, que en aquells moments s'iniciava, i nosaltres érem, diguéssim, el braç armat jove del moviment veïnal. No, motivacions polítiques no, potser per socialitzar d'alguna manera, no? No teníem absolutament res, no havia xarxes socials, no havia internet, no havia res de res, no? El que havia era el carrer.
però necessitarà dos elements aglutinadors que faci a la gent despertar, i seran tot el tema del Clot de les Granotes, en la qual la gent de Balàfia estarà molt implicada, i també tot el tema de la via fèrria i del pas a nivell que separarà la ciutat en dos, la ciutat històrica amb els barris de Balàfia i el barri de Pardinyes. Estem dins del que se'n diu la fotografia analògica, que tenia tot un procés com un ritual. Introduïem el rodet, l'estiràvem una miqueteta, l'enganxàvem a l'altre eix, la tensem una miqueteta, tancàvem i estàvem en disposició de fer la foto que ens interessés. Per aquí mateix, aquí sota, passa el tren. Hi ha molta gent que potser això no n'és conscient. Fa 40 anys la via està al nivell de terra. Teníem un pas a nivell que, evidentment, cada vegada que passava un tren, fos de mercaderies o fos de viatgers, se baixaven les barreres i allí es parava la vida, no? Els cotxes havien d'esperar, els peatons havien d'esperar. Una de les zones més problemàtiques de la ciutat era el pas a nivell entre el que avui dia seria la plaça Europa. Imagineu-vos que la plaça no existeix i que per atravessar i anar a una de les parts importants de la ciutat, amb 8-9.000 habitants en aquells moments, que era Balàfia, doncs calia travessar físicament una via del tren. Molta gent en moments determinats decidia saltar-se els avisos lluminosos que hi podia haver, ocasionant des de mitjans dels anys 60 de manera reiterada diversos morts. Jo ho tinc especialment present perquè els meus avis tenien un local situat al costat i, per tant, els avis explicaven que en primera persona havien vist com molta gent arriscava la seva vida travessant la via perquè quan baixaven les barreres tardava bastant temps en que el tren passés. Les vies del tren, en el seu moment, quan es van crear, cap a mitjans dels anys 60 del segle XIX, estaven molt allunyades de la ciutat. El que no es preveia és que la ciutat en 100 anys cresqués tant i, per tant, físicament suposava per als dos barris més importants en aquells moments alineats amb la via del tren, Balàfia i Pardinyes, una frontera. Bé, acabo de fer una fotografia on hi havia el primer local oficial de l'Associació de Balàfia, que era un local petitet, com una mena de xalet, on l'Ajuntament també tenia una dependència amb el dispensari municipal i on tenien els despatxos les primeres assistentes socials. En aquest carrer, precisament, quan van recuperar els focs de Sant Joan i fèiem les rebelles, i aquí també celebràvem les festes majors. En principi es va aconseguir que es construís una passarel·la, el que passa que estava una miqueta allunyada i requeria una inversió de temps important. Per tant, la gent continuava utilitzant el pas a nivell i, per tant, es van continuar succeint tràgiques morts cap a l'any 77, 78, fars de tants accidents, doncs es van començar, i veient també una miqueteta el tarannà democràtic que anava agafant Espanya després de la mort del general Franco, es van començar a fer tot un seguit de manifestacions, de reivindicacions públiques per intentar demanar que hi hagués una solució imminent i permanent. Fins que al final es va pressionar més a l'Ajuntament, es va intentar involucrar a diversos agents socials de la ciutat, hi va haver també la participació de senadors i de diputats de diverses agrupacions polítiques de la ciutat, i això va fer que finalment el govern central decidís apostar potser l'opció més cara, però més permanent i més fiable i més positiva per la ciutat, que era el soterrament de les vies. El soterrament de les vies hagués estat impossible perquè van pressionar a les institucions i van saber aconseguir i aprofitar un moment cabdal de la història recent per aconseguir-ho.
vam poder aconseguir que això deixés de ser una cicatriu entre Balàfia i Lleida. Això ja és història, vam aconseguir el soterrament de les vies, que es va dur a terme en diverses etapes. Aquí arribava els túnels, justament a l'alçada del Cal de Porqueres, i a partir del Cal de Porqueres fins al pont de Corts Catalanes està a cel obert, i en anys posteriors es va acabar de cobrir amb els taluds, de manera que ja el tren sortia a partir del pont de Corts Catalanes. La Balàfia actual, evidentment, és molt diferent de la Balàfia que vaig viure en la meva adolescència, no? A finals dels 70, 80. El barri ha crescut moltíssim, té moltes més infraestructures que no tenia pas abans, el centre cívic, carrers asfaltats, evidentment sempre hi ha petites problemàtiques urbanístiques, però la sensació que tinc jo ara és que abans potser el fet de ser un barri potser més petit i el fet d'haver conflictes que ens feien unir per superar-los, la relació personal era molt més gran que no pas ara. Ara, quan jo assisteixo a assemblees, crec que hi havia molta més gent a les assemblees que organitzàvem a principis dels 80 que no pas a les actuals. Ara tinc la sensació una miqueta que les associacions de veïns s'han convertit en gestores d'activitats, d'alguna manera, i una miqueta de clientelars del poder municipal.